El projecte Magnòlia guanya el Premi Igualart 2019-2020. L'obra L'amic retrobat s'estrena a l'Aurora amb èxit de públic. Detenen un home en una àrea de servei a la C-25 per intentar robar la càrrega d'un camió. Montbui celebra la Gala de l'Esport. Els joves igualadins Sebastián Arce i Adrián Haro han obtingut el Premi Igualart 2019-2020, dotat amb 2.000 euros amb el projecte Magnòlia, que té com a centre la fotografia i l'audiovisual. La distinció es convoca cada any per l'Ajuntament d'Igualada a través del Departament de Promoció Cultural, amb l'objectiu d'estimular la creació artística en l'àmbit local. Aquest premi, l'objectiu és obsequiar, estimular la creació artística en l'àmbit local, i l'Ajuntament d'Igualada, a través del Departament de Promoció Cultural, convoca aquest concurs. Els autors dels autors guanyadors són dos joves endinsats en diverses branques. Un ja és famós perquè vas guanyar el cartell de la Festa Major amb diversos dissenys fa 2 anys. Sou endinsats a branques de comunicació visual i amb moltes ganes de crear, però sobretot així de fer sentir. Basant-se en la dansa com a llenguatge, Magnòlia és una obra que pretén transmetre un determinat estat d'ànim al públic, tintada amb un transport psicològic. El projecte inclou branques audiovisuals i també editorials, tot i que de moment s'orienta a la fotografia. Aquest apartat fotogràfic, sota la direcció de Sebastián Arce, estarà format per una exposició d'imatges que il·lustraran el procés de creixement de la protagonista. El de mensaje tendrá esos tintes psicológicos que decías. Irá un poco sobre cómo vivimos los unos y los otros después de morir. Y cómo las acciones o su paso por nuestra vida nos repercute y nos lleva a hacer otras acciones haciendo que sigan de alguna forma vivos. El projecte es materialitzarà l'any 2020 en una exposició a l'Espai de les Encavallades del Museu de la Pell d'Igualada i Comarcal de l'Anoia, que estarà conformada per 4 fotografies per cadascuna de les 6 etapes de creixement de la protagonista del projecte. Magnòlia ha obert un projecte de micromecenatge a través de la plataforma Verkami per contribuir al seu finançament. El Teatre de l'Aurora ha presentat aquest cap de setmana la seva 3ª producció pròpia amb èxit de públic. L'obra L'amic retrobat és una adaptació de la novel·la de Fred Ullman. S'ha estrenat aquest divendres a Igualada de la mà del dramaturg Josep Maria Miró i sota la direcció de Joan Arquer. L'amic retrobat narra la història d'amistat entre un alemany de família jueva i un altre pertanyent a l'aristocràcia de Suàbia. La relació es veu enterbolida pel clima que es viu a Alemanya a partir de l'ascens del nazisme l'any 1933. A més de l'estrena de divendres, dissabte i diumenge hi haurà 9 passis de l'amic retrobat. Després del debut a Igualada, l'obra seguirà al Teatre Nacional de Catalunya, on es podrà veure entre el 4 i el 22 de desembre. El repartiment de l'amic retrobat compta amb actors de primera fila com Jordi Martínez, Quim Ávila i Joan Amargós. Si vaig convertir Holderlin en el més gran poeta d'Alemanya. Fins i tot més gran que aquest! Vaig deixar certament sorpresos els professors, fins i tot els que aviat se van adonar. Els professors que m'havien deixat ja per un inútil es dirigien a mi amb renovades esperances i amb una alegria patètica, gairebé commovedora. Els Mossos d'Esquadra han detingut 5 homes de Badalona i Santa Coloma de Gramenet com a presumptes autors d'un delicte de furt i un altre de robatori i furt d'ús de vehicle. En el moment de la detenció, durant un dispositiu nocturn a la carretera C-25, els presumptes autors conduïen 3 vehicles, un d'ells robat, i provenien de cometre un furt a l'àrea de servei de Sant Pere Sallavinera. A l'interior dels vehicles dels detinguts, els agents hi han trobat 6 caixes de roba i 40 pneumàtics. La investigació segueix oberta i la policia no descarta que els detinguts estiguin implicats en més fets delictius.
El jutjat d'instrucció de Guàrdia de Manresa ha decretat la llibertat amb mesures cautelars per als 5 detinguts que tenen un ordre d'allunyament de les àrees de servei de la C-25. Santa Margarida de Montbui ha celebrat aquest cap de setmana la Gala de l'Esport, una festa que organitza el municipi de manera anual per homenatjar i reconèixer els mèrits i fites dels esportistes locals. Unes 400 persones han omplert, en aquesta ocasió, la Sala Auditori de Montàgora, una gala que ha comptat amb les actuacions dels alumnes de gimnàstica rítmica del Club Esportiu Montbui i les exhibicions del grup de ball Montaqua Team. Durant la gala s'han lliurat, a més dels premis individuals, mencions especials als ascensos i títols dels clubs locals al mèrit esportiu i també un reconeixement a les persones que treballen per dinamitzar l'esport del municipi. En categoria d'esport escolar, el premiat de la gala de l'esport d'aquest any ha estat Walid Iken, campió d'Espanya del Muay Thai en la seva categoria, que no ha pogut assistir a l'entrega de premis perquè estava de competició. La guanyadora del premi d'entitats ha estat per Judit Llobet, jugadora de l'Hoquei Club Montbui. I finalment, la vencedora del Premi Esportista d'Entitat Forània ha estat per l'atleta Sheila Vilés, campiona del món de Skyrunning.